molts municipis de l'àrea metropolitana estan posant molts entrebancs per empadronar les persones que tenem. Els que no ho estan fent no és que estiguin donant almoina, o sigui, l'únic que estan fent és complir la llei. I la llei diu que tothom que està vivint en un municipi està obligat a empadronar-se allà. I l'administració, en aquells casos, perquè sobretot atenem moltes persones en situació administrativa irregular, que això no és un obstacle en cap cas, moltes persones també que estan vivint de relloguer a compartir un habitatge, vivint en habitacions, això tampoc és un obstacle, però si els ajuntaments consideren que això és un problema, ells han de posar els mitjans per empadronar. Llavors, nosaltres, les veïnes, els municipis, no hem de posar ni mitjans ni aportar més documentació que la que demana la llei, que és una acreditació identificativa de la teva identitat, de qui ets, i una altra d'on vius. I la d'on vius no la pots aportar perquè la persona del pis no et dona l'autorització. Doncs l'Ajuntament aquí ha de posar els mitjans per empadronar-te o en aquell municipi, en aquell habitatge o sense domicili fix o en les figures que ells considerin que es poden inventar perquè al final és l'administració la que ha de complir aquesta obligació. Llavors, aquí és la primera vulneració que ens trobem amb persones que acaben d'arribar, perquè tenen moltes dificultats, perquè és veritat que si tu te'n vas a un altre país és potser molt difícil de saber quines són les dinàmiques, com funcionen les administracions, el que et comentava, persones que van a l'Ajuntament i no li deixen passar ni de la porta, doncs aquella persona no sap que té dret a entrar a l'Ajuntament, a presentar una sol·licitud, a presentar una instància demanant l'empadronament, que en el cas que no compleixen requisits ja se li denegarà, però verbalment la persona de la porta no ho pot fer. Clar, tot això les persones que tenim no ho saben. La llei que estableix que tothom que viu a Espanya està obligat a empadronar-se en el municipi en el que resideix habitualment, dret i obligació a empadronar-se, perquè el que dèiem abans, o sigui, la llei de bases de règim local, que és on es regula el padró, que és de l'any 85, estableix aquesta obligació. És veritat que la vida ha canviat moltíssim, no? La situació que es vivia als anys 80 no és la que vivim ara. En aquell moment els ajuntaments volien que la gent s'empadronés, ara el que no volen és empadronar. Podria passar l'absurd que sancionessin una persona per no empadronar-se perquè està incomplint una obligació legal que s'estableix en aquesta norma. Se li està negant, si és una persona que està en situació administrativa regular ara mateix, la possibilitat de regularitzar la seva situació perquè això ha de demostrar que ha estat 3 anys empadronada. Això per una banda. Per altra banda, accedir a altres drets com a la sanitat, a l'educació, a accedir als serveis socials, tot i que la llei de serveis socials estableix que encara que no estiguis empadronat, si estàs en una situació de necessitat personal bàsica, t'han d'atendre, molts ajuntaments és veritat que no atenen perquè diuen que no estan empadronats. Llavors es crea aquest cercle viciós, com no estàs empadronat no t'atenc a serveis socials i serveis socials no atenen perquè no està empadronat. I llavors es crea aquesta roda que d'aquí no surten i és quan intervenim les entitats socials que som al final les que estem intentant parar el cop d'aquestes persones en situació més vulnerable. La vulneració hauria de ser sempre per escrit. Si a mi no m'empadronen, m'han de motivar per què. O sigui, això la llei de procediment administratiu diu si et deneguen aquest dret, t'han de motivar per què te l'estan denegant. Per tant, si a aquella persona se li denega, tindria la possibilitat que davant aquesta denegació per escrit podria fer un recurs en via administrativa, o sigui, davant de l'Ajuntament, i si tot i això li deneguen i aquella persona considera que té dret, pot anar a la via judicial, interposar una demanda contra l'Ajuntament i si el jutge o jutgessa considera que aquella persona es pot empadronar, s'empadrona. Tenim constància que moltíssimes sentències estan fallant a favor de les persones i les estan empadronant. Llavors, el dret de l'empadronament judicialment s'està reconeixent. Actualment veiem més problemes en els ajuntaments que quan la gent arriba a la via judicial que sí que s'està empadronant. Això és el que podrien fer les persones. Si en via administrativa no ens hi fan cas, arriba a la via judicial. Jo crec que el més important, al final, perquè ho veiem des d'aquí, és informar les persones dels seus drets que tenen. A partir de quan tu ets coneixedor dels seus drets i de la vulneració, és quan podem començar a actuar. I els moviments veïnals, primer, hem de saber quins drets tenim, com els podem exercir i treballar tots plegats en xarxa perquè això acabi sent una realitat i tothom que viu a Catalunya pugui estar empadronat.